Pues comencem, moltes gràcies per l'assistència i perquè hem pensat que ja que hem fet millores, l'any passat vàrem fallar una mica, pues aquest any intentem pues, tot el que anem vigilant per millorar, pues, comptant amb la... que ens ajudin també vostès o nosaltres, no? Sempre que treballo Thermomix m'agrada molt escalfar l'oli, quan no són recetes del Cookidoo, són recetes fetes meves, de l'aula de cuina. Nosaltres posarem oli, la quantitat que vulguin, uns 50 grams, uns 25. Estem calentant l'oli. En aquesta recepta nosaltres posem la ceba, que la tallarem en 4 talls, esperarem que es faci. Tenim el porro, la part, el tinc net, però el tornaré a rentar una mica, m'agrada molt rentar-la així. Posem la ceba, posarem el porro, tallat amb algun tallers, perquè sigui de més manipular. I això que es vagi calentant juntament el porro i la ceba. Anem a triturar. Jo trituro uns 5-10 segons, depèn. I això ja s'ha parat. Anem a triturar. Tenim el porro ben triturat. Aquí jo ara el vaig a moure una mica i el començarem a coure. Tornem a posar, posarem uns 10 minuts. Tampoc hi ha això, puc estar-hi més rato o menys. Ho deixarem que es vagi fent. I posaré una mica més d'oli, que penso que la necessito. Puc afegir-hi amb el Thermomix l'oli sempre que vulgui. Ara ensenyarem aquí el porro que tenim. Baixarem una mica això. Ho deixarem a 100 graus, destapat. I jo m'he acostumat ara a posar unes gotetes, ara ho ensenyarem, de maicena. Posem a l'aigua, 200 grams, està pesada, d'aigua. I ho deixem coure. Cullera també, ja ho triturarem després. I baroma, perquè no s'enganxi el peix. A mi m'agrada untar-la una mica el baroma amb una mica d'oli. Això ja ha començat a arrencar el bull. Posarem el peix. I nosaltres ara anem a posar els 5 minuts que ens falten. I així veurem com va el peix. Veus, nosaltres ara portàvem els 5 minuts, encara li falta una mica el central, i en 5 minuts us ja tindré cuits. I continuem. He posat 5 minuts perquè vegin com va. En 5 minuts el nucli central del lluç encara està una mica cru, però si jo ara ho deixo d'aquí, se m'acabarà de coure perfectament quan el vagi a fer servir. Si l'haig de menjar ara, doncs el podem posar uns minuts més. També el porro, la maicena, i la ceba, que ho anem a triturar. Jo normalment m'agrada, quan faig servir el Thermomix, m'agrada molt triturar de l'1 al 10, progressivament, durant un minut. Tenim la crema. Veu quina cremeta tan maca que tinc? Posem una mica de romesco a la base del plat, com ho van veient. Després mirant, després hem fet això. Va, a la base del plat. Tenim el lluç. Sobretot nosaltres hem posat 5 minuts al lluç, però potser el que nosaltres tenim a casa, el mereixer, el necessitem una mica més de temps. Posem la salsa, va al damunt. Tenim una salsa ben lligada, no sé si ho veuen. Podríem haver tallat el porro petit i entrar fent un xip, o també hi poden posar algun tubèrcul d'aquests que venen ja cuits, ja el tenim. No sé si veuen que és un plat perfecte. Tenen una crema perfecta, superlligada. Molt bé, Nuri, ha sigut molt maca. Bueno, me n'alegro. Ha fet molt sentit perquè ens interessava la Cristina i a mi organitzar una mica el que era la nostra forma de treballar. Perquè la setmana que ve fem el pica-pica i llavors amb l'Aia. I esclar, són molts plats i tant ella com jo ens hem d'anar una mica al dia de la càmera. Però jo també n'estic molt contenta, perquè també el YouTube li està quedant molt maco, vull dir, hem anat millorant. Hem jugat una mica, la Cristina, jo i en Jordi, a tirar les classes online, juntament amb les presencials, que també es fan, eh? Sí. Pues, si no hi ha més preguntes ni res, moltes gràcies per l'assistència i a reveure'ns.
Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies a tu. Merci per tot. Gràcies a vosaltres per l'assistència. Gràcies, Nuri. Gràcies, Nuri. Molt encara endavant, endavant. Bones festes a tothom. Vale? Gràcies, igualment. Que bé, però no ens donem compte que serem. Ja ens veurem en alguna altra classe abans. Bueno, però... Adéu. Bona nit. Vale, adéu-siau i moltes gràcies.